Un dels tècnics amb més experiència en el futbol garrotxí és Moi Dubé. En els darrers anys, l'entrenador havia tingut contacte amb els diferents equips femenins de la comarca, però ara deixa enrere un dels seus darrers projectes. Dubé deixa la Unió Esportiva Olot després d'haver engegat i coordinat l'equip sènior femení i haver contribuït a fer créixer la secció amb 5 conjunts de base. En les properes setmanes, el club farà públic el relleu a la coordinació com a la banqueta de l'equip de primera catalana, que va arribar a la categoria ara fa 2 setmanes després de guanyar la Lliga en el seu primer any de competició. En una carta al club, Moi Dubé afirma que la porta del futbol femení queda oberta en un futur i dona les gràcies a totes les persones amb les que ha coincidit a la Unió Esportiva Olot.